Us preguem que desconnecteu els telèfons mòbils i qualsevol instrument de senyal acústic. Gaudiu de l'espectacle i us esperem en el proper. ¿Qué hace una chica como tú en un sitio como este? Clase de aventura, ¡ja! Has venido a buscar. La gente te señala, nena, estás fuera de sitio. Vas de caza, ¿a quién vas a atrapar? No utilices tus juegos conmigo. Mujer fatal, siempre con problemas. Mujer fatal, siempre con problemas. ¿Qué tienes en los ojos, nena? ¿O es que vas a llorar? Sé que alguien pisó tu orgullo en un oscuro portal. No intentes atraparme, he aprendido a volar. Mujer fatal, siempre con problemas. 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 Busque, compare y si encuentra algo mejor, cómprelo. El lunes 8 de diciembre asesinaba a John Lennon en su casa de Nueva York, Chapman, y lo había pedido un autógrafo. Tony Otelo, vuelve el hombre. La Guardia Civil entra en estos momentos en el Congreso de los Diputados. Está apuntando con la pistola, entran más policías y vemos cómo, cuidado, la policía. No podemos emitir nada porque nos estamos apuntando con la policía. Llévame. Noches de nuevo. A la 1 el general Vilán del Bosch ha ordenado que se retire. General Alfonso Armada, Al dirigirle a todos los españoles, les... 29 de julio, boda del siglo. David D. vestida de Diana de 20 años con su príncipe de 32, televisión por cientos de millones de personas. De chanquete, que ha muerto. Si bebes, no contestas. Recuerda. Islas Malvinas, la guerra impensada, batalla aérea, los Malvinas, la guerra desde el aire. El suceso ocurrió. La solución más constructiva era la expropiación y no derrumbarse. Jugador español, Santillana, gol. Tercer gol de Rincón. Y gol de Martín. ¡Oh! 9. ¡Gol! ¡El número 12, señoría! 26 de septiembre de 1984. Salió avispado. Intentaron reanimar. No pudo ser. Un hombre que te recuerda y te inspira, porque no es una mujer como tú. El SIDA no distingue raza, sexo, religión y clases sociales. El actor norteamericano Rock Hudson falleció en octubre. Cuando apenas había transcurrido un minuto del despegue y el Challenger volaba, se desintegró por el aire. 7 astronautas, entre ellos 2 mujeres, han... Y hay que dejar perfectamente claro que el ingreso de España en la OTAN no añade nada a la seguridad nacional. Lo conveniente para España es permanecer dentro de la Alianza Atlántica como La enorme elipse descrita por el Halley para reaparecer en nuestros años 80. Los oficiales de la Alemania del Este han anunciado que la apertura del muro de Berlín, iniciada la pasada noche, es permanente.
Aquest cafè és igualit. L'he fet com cada dia. Doncs avui t'ha quedat igualit. Si no t'agrada, deixa'l. Ai, no t'enfadis, dona, però és igualit. Si tornes a dir t'escanyo. D'acord. No tornaré a dir que aquest cafè és igualit. Ho ha dit, l'escanyo, Com voleu deixar-ho córrer? No em puc concentrar en aquest rebombot. Perdona, no voldria pas que per culpa nostra et perdessis algun detall de les esqueles. Com ets, noia? T'enfades per un no res? No sé per què t'has de posar fet una fera per una cosa sense importància. Has d'acceptar les veritats. I si un cafè és igualit, doncs és igualit. Ai, que ella hi torna. Noies, però què és això? Però si jo només he insinuat que el cafè era igualit. Ho veus? És com una obsessió. El cafè és igualit, el cafè és igualit. Què vols? Fer-me tornar boja. Però si jo només he dit... Prou! Si ho tornes a dir, juro que serà l'última cosa que diràs en ta vida. Mira, si tu no pares de cridar la Maria, i aquesta no deixa de repetir que aquest cafè... Perdona, aquesta maleïda frase, seré jo qui acabarà amb tots els temps. No puc més. El cap com un timbal. Vas beure massa cava i al vespre. I després licors. De moltes classes. I vas fer molts disbarats. Jo, disbarats? I tant. Sí, que no te'n recordes. Home, potser alguna brometa. Si se'n pot dir brometa, rentar-se els peus amb la sangria. I eixugar-se'ls amb les estovalles. No pot ser. No puc haver fet una cosa així. Ho vas fer. I més coses. Encara més? Per si no havies fet prou, vas fer tombarelles per la sala. Tombarelles? Fins que vas caure a sobre el pobre senyor Mundet, que seia en un racó. Què va dir el senyor Mundet? Res. Es va quedar totalment mut. No pot ser. Una cosa tan sonada me'n recordaria. Jo hi era, I ho vaig veure tot. Sort que en Miquel, pobre xicot, et va agafar coll i et va portar en cotxe fins a casa. I suposo que no el va filmar ningú, oi, tot això? No et prens res seriosament tu, Ai, per què ho hauria de fer? Ja ho feu vosaltres per mi. Nena, de vegades et passes, A la teva edat ja hauries de començar a posar ser. Això ho acabes de dir, no sé si prendre-m'ho bé. Em sona com que ets massa gran i sincerament no m'agrada. És que ets massa gran. Però si podia ser la filla. Quins disbarats que dius? No, mira encara, la teva neta. Sempre t'has de ficar amb mi. I tu amb mi, no et fot. Què t'he fet jo? Ai, mira, deixa'm pensar. A part de tractar-me de vella, has dit 20 vegades seguides que aquest cafè és igualit, et sembla poc? Mira, no estic per bromes, En aquest pis són 3 dones adultes i de les 3, jo soc la més jove. Però veient-te, tothom diria que ets la més gran. Montserrat, deixa la pobra noia tranquil·la. Que fer defensa el millor soleta. Perdona, només volia posar-hi pau, Em semblava que em volies fer de mare. No et posaràs a plorar ara, com fas sempre. A plorar? Sempre has de ser la víctima de les vostres bromes. Us aprofiteu que som molt sensibles i apa, a dir-me coses desagradables. Sí, però no cal plorar per tot, dona. Esclar, per tu és fàcil. Fins i tot semblar jove és fàcil. Vesteixes descaradament i et fiques com un lloro. Fumes com un carreter i dius sempre eres a doctora. Però jo no serveixo per això. Jo sóc una dona de seny. Una dona de seny? I per això vas deixar el teu home, dona de seny? Què vols dir? Tu no l'has pogut deixar mai perquè n'has tingut. Oh, mira, amb això ja et demostra que en tinc més que tu de seny. Tu què t'importa si vas deixar el meu marit o no? Val, deixem aquesta conversa que ja està derivant per mals camins, Sí, no hi ha més que ens acabem per l'esmorzar. Jo ja no vull esmorzar. Potser no voldré ni dinar avui. No pots passar res per aquí dins. Doncs ja m'ho faré jo. Vols una tila? Unes cervetes et sentaran bé. Vols dir? Sí, una tassita de tila t'anirà bé, ja te la preparo jo mateixa. Perdona, noia, no volia dir això del teu marit. No té importància. Si totes n'hem dit de ximpleries. I no volia dir això del seny. Una mica de gana sí que tenia, Com? Que el meu marit també m'ho deia, que a vegades no en tenia gaire. Però és que jo soc de bona fe i la gent se n'aprofita. Per això sembla que no tingui seny, però sí que hem dit. Sí, ja ho I vaig ser jo qui va deixar el meu marit i no penso tornar encara que m'ho demani
t'exageris. I això no té res a veure amb el seny. Escolta, noia, ja t'he demanat perdó. Què més vols que faci? Res. Si ja no queda res. Doncs vinga, va, somriu una mica. Us vau començar el dia amb bona cara. La Tila. Molt gràcies, mare. Crema molt? Gairebé m'he estrenat la bola. Bufa! Ja ho he fet, però està bullint. Ai, deixa-la reposar una mica. Ara tocarà sessió de Tila bullint. Ja callo, ja callo. Lo que consti que aquesta tia està bullint. Ja l'agafo jo. Sí? Sí, jo mateixa, qui la demana? Escolti? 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 Que n'és de burra la tia. Què passa? M'ha demanat si era la casa de Marta Mateo i quan li he dit que era jo m'ha penjat sense més ni més. Ay, es extraño. Pasan tantas cosas extrañas avui dia. Qui sap si era un detectiu privat que investiga els teus secrets? Quins secrets? Els que tinguis? I a tu què et fa suposar que jo tinc secrets? Ai, dona, era un dir. Saps què has de fer, Maria? Prendre la tila i deixar-me estar tranquil·la. Però què dic jo ara? Uf, avui no tenim el dia encertat, No fa ni una hora que ens hem llevat i ens hem discutit per 5 o 6 coses diferents. Però no fa per culpa meva, oi que no? No encarregareu el mort ara. Ara serà culpa meva. Bueno, que has dit, jo me'n vaig a l'estiu. Estàs més tranquil·la? Què? No. Jo no sé si podria estar després d'una trucada anònima. Saps, Maria, quina és la teva especialitat? Posar la gent histèrica. Però si jo... Tu calla, que avui no veus clar. Però encara esteu així. És que no he dit res, mira com Que no ha dit res, que no ha dit res. Si arribes a dir. T'asseguro que la meva intenció... Era fastiguejar-me, d'ençà que t'has llevat. I creu-me, ho has aconseguit. Moltes gràcies. Marta, sisplau. Maria, vés a fer punyetes. Marta, no t'ho prenguis malament. Deixa-la. Però és que no sé què dir-li perquè no s'enfadi. Tranquil·la, ja li passarà. Però és que jo no em fico amb ningú. Tot ho dic a fi de bé. Sí, ja ho sabem, dona. El que passa que a vegades, sense voler-ho... Sóc un plomo. Mira, un plom no, però una mica pesadeta sí. Deixa-m'ho dir. I Martí ja m'ho deia, que semblava un disratllat. Em repetia massa. I quan anàvem a sopar amb els amics, sempre tornava amb la cama plena de blau, tants cops de peu que em feia per sota la cama. Jo li deia, un dia treure m'està acabada d'ella, però fins i tot això, ella m'ho repetia massa vegades. Va, no ploris, dona. Ja vull plorar tots. Però quan penso en totes aquestes coses, les vegades que m'esquidassava i em deia el que podia i el que no podia fer. Maria, comporta't. Maria, no diguis tantes vegades el mateix. Maria, no riguis. Maria, no ploris. Maria, Maria, Maria. Prou, Maria! Això també m'ho deia. Et fas mal recordant aquestes coses. Ell ja no hi és, tu el vas deixar, no? Jo no penso tornar. No em pot obligar, oi? Esclar que no. Tot i que em deu trobar a faltar. N'estic segura. Segurament. Sempre tenia les camises ben a punt. Ben planxades, ben plegades, els pantalons, amb ratlla de tintoreria i tot. Segur que les d'ara va ben despenjat. Ja és prou gran, tu, que s'arregli. Sí, però quan estàs acostumat a que t'ho donin tot mastegat... Però que no té dents. Sí, una dent pastada, per això... Doncs no cal que ningú li mastegui res, que us ho faci ell. Tu ho trobes bé, oi? O què? Això de que jo sigui amb vosaltres, no trobo que us faci nosa. No. Me'n vaig. Avui no vull sopar, no m'espereu. Però no és per culpa meva, oi que no? No, és per culpa d'una persona molt especial que m'ha convidat. Ah, sí? Sí, però no pregunteu res perquè no penso dir res més. Per què? Perquè té por que li prenguem. Ai, jo no faria mai això. Jo sóc una bona amiga. Jo tampoc,
tampoc, Maria, era prou. A reveure. Vinga, que et vagi bé. Adéu. Maria, demà intentaré fer el cafè sense aigua. Però és el que et deia. Ningú em pren seriosament. Ai. Saps què et dic, Maria? Un dia m'agradaria saber quina és la versió que em fa el teu marit de la vostra separació. Per què? Oh, no per res. Perquè segur que és ben diferent de la meva. Els homes són així, deixa'm-ho dir. Acostumen a carregar un mort a la parenta. Vols dir que va per tot arreu dient que no era prou bona? Que no feia prou bé les coses? Que jo tenia la culpa? Para el carro, que només era un comentari, Sí, però si ho dius, és perquè ho penses. I jo no vull que digui aquestes coses. Ai, sento molt haver parlat. Mira, recullo i me'n vaig cap a la feina, que encara faré tard. Deixa'm, ja recolliré jo. Vale. Avui no treballo fins a la tarda. Doncs recorda que avui la Marta no sóc a casa, Ui, sort que m'ho has dit i no pensava. Llavors per tu i per mi només compraré 2 talls de carn. Tu i jo amb un tall de carn i una amanida ja passeig. Tu mateix, fes aquest sant. Et moguis, Digui? Sí, aquesta és la casa de Marta Mateu, però ara no hi és, ha sortit a treballar. Sí, al vespre tornarà, però avui serà més tard, perquè he quedat a sopar amb no sé qui. I miri que nosaltres som molt amigues i no us ho he volgut explicar, Però bueno, per tot ara ja entrarem ja. Per cert, qui és vostè? Què vol de la Marta? Escolti. Tantes coses que li dic. I vaya, penja. Sí, que no sabies ni qui era, li has explicat tots els plans de la Marta. Com que m'ha preguntat? Sí, mira, i per què no sabies més coses que si no, ala! Que he tornat a ficar la bota, que sí. Mira, no sé, però no sé si és beneita o t'entrenes, perquè, nena... No li diguis a la Marta, per si de cas s'enfada. No, ja te arribaràs. Bueno, me'n vaig. Fins després. Adéu. Qui podia ser? No m'agrada que la gent faci aquestes coses. Penjar sense dir res. Va, recullo tot això i me'n vaig. Que cosa ha deixat aquesta ara? Va! Passa, Míriam, passa. No et destemporàs, oi? No, sí. Avui no treballo fins a la tarda, tinc temps. És que fa dies que volia parlar amb tu i com he sentit soroll he pensat que series a casa. I tant. Vols un cafè? Encara en queda. Sí, gràcies. Bé, jo també prendré un altre. Doncs, com et deia. Gràcies. Fa dies que volia parlar amb tu, perquè potser em podries facilitar la informació que necessito. Home, si està a la meva mà, amb molt de gust. És... referent a la teva separació. Què? Deixa'm que t'ho expliqui. Ja saps que em dedico a escriure. I ara preparo una novel·la on un dels personatges femenins se separa del marit. Podia aplicar la teva història. La meva història? Explicar el teu cas, com si fos el del personatge. Ja saps, una dona tipa sentir que el seu marit li ho recrimina tot, com que no pot aguantar més d'opressió i es pot tirar el carrer per allà, pren la decisió de marxar-ne. I jo? Què vols que digui? Doncs, fil per randa, com vas aguantar la convivència, com se't va anar omplint el parc i com un dia vas decidir engegar-ho tot i deixar-lo plorar. No sé, és que si el meu marit llegeix aquest llibre i no l'agrada que hagi explicat, què? I quin dret té que te pots explicar ja? No ho sé. I aquest personatge portaria el meu nom? T'agradaria? Home, sempre agrada veure el teu nom en una història que tingui molt èxit. Això vol dir que m'ho explicaràs? Ai, no sé. On hauríem de començar? Ara mateix. No et moguis, vaig a casa a buscar el caset. Oh, vaja, quines presses. Un llibre basat en els fets reals de la meva vida. El meu drama familiar utilitzat en una novel·la d'èxit, perquè segur que serà un èxit. Vives les edicions del llibre ompliran els aparadors de totes les llibreries i faran
Ja podem començar, seu. Molt bé. I ara què dic? Doncs mira, comença explicant-me com us vau conèixer. D'una manera molt vulgar. Jo tenia mal de queixal i vaig anar al dentista. Ell s'esperava fora per entrar-hi, però jo plorava tant que em va deixar passar al davant. Va ser molt amable, oi? Segueix. Doncs amb el mal de queixal que tenia, no m'hi vaig fixar en ell. Però l'endemà, quan esperava l'autobús, se'm va acostar i em va dir: com va el seu queixal? Va ser molt amable, oi? I què més? Jo ja no em feia mal el queixal. Però què va passar? Doncs que li vaig explicar que jo no em feia mal el queixal perquè el doctor Muris me'l va empastar. I com que aquest dentista és una joia, jo no m'he sentit mai més. Aleshores? Aleshores? Què més va passar amb el teu home? Doncs que ell em va explicar que també havia passat molt malament amb el queixal del seny. Sort del doctor Muris que li va treure. És una joia aquest dentista. Sí, ja ho has dit, diverses vegades. Però la història no tracta del dentista, sinó del teu home i tu. Paciència, no corris tant, que no m'he de deixar cap detall. Després de la conversa dels queixals, va arribar l'autobús. Vam pujar-hi, em va acompanyar a casa, em va demanar el meu número de telèfon i ja està. Què vols dir que ja està? Que així es vam conèixer. I després què? Després es vam conèixer més. Ja m'ho penso. Però com? Doncs sortint, parlant, i bé, més coses. Mira, com vols que escrigui la teva història si no me l'expliques? Però és que si el meu marit sense que jo explica tot això no li agrada, què? No t'amoïs, dona, tu pots explicar el que et sembli. Vols dir? Maria, va, sisplau. Està bé. Doncs el fet és que ell em trucava i sortíem. Un dia em va portar a una festa, una casa molt gran, amb un jardí i una piscina. Jo no sé com ho vaig fer, però vaig caure dins de l'arc. Tothom reia de mi i jo em vaig fer un tip de plorar. Quin ridícul. Em vaig anar dins de la casa, però ell em va trobar. Em va eixugar les llàgrimes i em va dir que no m'apunyés, que em cuidaria sempre. I es van fer nòvios. Ell m'ajudava a controlar un graó perquè no caigués. I quan parlava més del conte, perquè a vegades parlo massa, saps? Sí. Va ser molt amable, oi? Sí. Però quan va començar a deixar de ser? Mai. Sempre ha estat molt amable. Aleshores, per què el vas deixar? Mira, a mi el que m'interessa és la part dura de la història. Quan et sents maltractada i oprimida per l'home que havia dit que sempre et cuidaria. És que... Quan no pots aguantar més els maltractaments físics i psíquics. Que no sé com passa això. Però m'ha pagat una vegada. Que és molt educat. Em va fer crits, em va dir de tot. No, que és molt amable. Ja ho sé, bevia. Ai, bon cas. És que no li agrada que pidi de precoç. Mira, més val que deixem la gravació per avui, T'has enfadat? No, pensa-t'ho bé, Si vols que el meu personatge parli de la teva història, ho tornem a intentar un altre dia. Només que no sé, no em vols dir la veritat o et fa por? T'equivoques? Ja em diràs alguna cosa, Ai, potser m'he posat una mica nerviosa. Potser sí. Mira, demà ho tornem a intentar, Apa, fins demà. Adéu. Què podia? Que maltractava. Pobre Martí. Ell, el rei de la paciència. Fins i tot quan era un plou. Però que un dia se li va acabar. I va fer les maletes. I va marxar. Qué poco queda de nuestro amor, apenas queda nada, apenas ni palabras quedan, queda un gesto amable para no hacer la vida insoportable.
y así ahogar las penas. Solo eso queda. Solo quedan las ganas de llorar al ver que nuestro amor se aleja. Frente a frente bajamos la mirada, pues ya no queda nada de qué hablar, nada. Queda poca ternura y alguna vez haciendo una locura, un beso y a la fuerza queda solo el silencio que hace estallar la noche fría y larga, la noche que no acaba. Solo eso queda, solo quedan las ganas de llorar al ver que nuestro amor se aleja. Frente a frente bajamos la mirada, pues ya no queda nada de qué hablar, nada. Solo quedan las ganas de llorar al ver que nuestro amor se aleja. Frente a frente bajamos la mirada, pues ya no queda nada de qué hablar, nada. Marta! Marta! Marta, on està? Que no te'n recordes que avui no sopa a casa? Ai, és veritat. Mira tu quin rang. És per ella. M'he trobat a baix el xicot de la floristeria Marès. Li deu haver enviat. No ho sé, però porto una targeta. Sí, però no estaria bé llegir-la. Una miqueta. Maria! Ai, d'acord. Potser li ha enviat el de la cita misteriosa. Vols dir? Aquesta Marta encara ens tindrà una sorpresa. Sempre tan esquerta amb els homes, sempre fugint-ne i al capdavall. Ja veuràs tu com caurà de ple en els braços d'algun d'ells. Sí, la Marta és ben especial en aquest temps. Jo no l'he conegut mai cap relació. No dius... Tu ja m'entens? Que li agradin més les dones? Aquestes són per tu. Ui, no podria suportar, Mira que entre nosaltres no hi ha miraments a l'hora d'anar més o menys despullades per la casa, Però amb una dona així m'avergonyaria. Ai, Maria, sempre vas massa lluny, tu. I la teva imaginació. Vols dir que no ho creus possible? No, possible, tot és possible. Tu creus que la Marta... Mira, jo no crec res. Ets tu qui penses. I massa. Ja soc aquí. Quita-la. Ets aquí? Sí. El sopar s'ha anul·lat. Era un sopar amb un amic? No, amb una amiga. Amiga? Sí, ho trobes estrany o què? No. La Maria, que té por que siguis una lèsbia. Ai, no li facis cas, tu dius que fem la punyeta. Què ho dius de debò? Ei! Quin rang més bonic! Sí, noia, és per tu. Per mi? Us heu confós, no sabíeu seguir el meu aniversari? No. Si no l'hem comprat nosaltres. Hauràs de llegir la targeta. Ah, doncs no sé qui pot haver comprat un ram així. Nosaltres no l'hem llegida perquè són molt discretes, oi, Maria? Sí. Doncs ni idea, Què és? Mare de Déu, senyor! Marta, Com és que és segura? no pot ser! No pot ser! Marta, no pot ser, Maria! Que li deu haver passat! Maria, Deixa-la que estigués! no pot ser! Seu. Hòstia! Porta'm una altra! Una altra? Sí, ben ple! Però jo penso que l'agafaràs, M'és igual! Ara mateix preferiria morir-me! Per un cap de flors? No ho entens? No. No pots entendre, tu. Aquest ram és el passat. El passat que ve a fer-me la guitza. Jo que pensava que m'havia deslliurat per sempre més. Mira, Marta, no parlis si no vols. Però que et quedaries més tranquil·la si t'ho expliques tot. un altre got de conyac. Ara no el vull. Ah, no? No. Doncs jo no el penso llançar. Ja
me'l veig jo. Bueno, Marta, ens expliques de què va la història o...? Sí. Potser ha arribat el moment d'enfrontar-me a la veritat d'un cop i per sempre. Potser és el moment que sàpiga la veritat. Sembla un misteri de pel·lícula. És de pel·lícula, i jo. Jo sóc la protagonista del drama. Jo, pobret de mi. Però vols deixar de fer comèdia? No en té res de comèdia a la meva vida. Un drama. Això és un drama. Si jo ja tinc ganes de plorar, només a buscar el mocador. Que desgraciada que soc. El destí se m'atança de forma cruel i ferotge. Deixeu-me morir abans que no es faci públic el meu horror juvenil. Marta, per Déu, que m'estàs espantant! Però vols deixar de fer teatre? Està bé. Maria. No serà. Amigues meves, deixeu-me que us obri el cor i que us expliqui. T'escoltem? Tot va passar fa molt temps. 25 anys exactament. Jo tenia pocs, només 16. No! Fa 25 anys no podies tenir 16? Si fos així ara tindries... Els que tinc, Maria! Que no, si tu complies el Tant se val l'edat que tingui. Que no! 41. Llavors s'ha enganyat? Prou, Maria. Als 16 anys vaig conèixer en Marc. Ell tenia 20 i era com en James Dean, se li semblava molt. I jo no podia fer res més que enamorar-me. I d'aquella manera que s'enamoren les noies quan tenen 16 anys. Tot el dia esperant la seva trucada per sortir corrent cap a on ell em digués i a l'hora que em diria més bé. M'adormia amb el seu record. Em despertava amb el seu nom als llavis. Era el meu primer amor. I jo? Jo era una més en la seva col·lecció. Marta. Però no ho veia. O no volia veure. Marta, si no vols parlar-ne... Sí. És hora de parlar-ne. Tot era dolç i bonic, de color de rosa. I no ho recordo pas amb la Marquesa. Perquè si m'hi tornés a trobar, tornaria a fer el mateix. Cada petó, cada abraçada, el neguit quan no telefonava, l'alegria de retrobar-nos, la il·lusió d'empolainar-me per intentar ser la més maca i no donar-li ocasió que vingués cap a nosaltres. S'ha de viure. És un sentiment que s'ha de viure, almenys un cop a la vida. Vols dir que no t'has de passar per això? Jo no recordo pas si... Perdó. Continua. Vaig fer el que no sé fer mai. Donar-me al 100%. Veia pels seus ulls, parlava amb les seves paraules. Les seves opinions eren les úniques vàlides. Finalment, el dia del meu aniversari, vaig pensar que havia arribat el moment d'estrenar-me. No fotis. Però així, sense més ni més, sense pensar ni preparar-me el més mínim. I com tantes benetes, vaig caure al parany. 17 anys molt ben celebrats, sí, però la celebració ha durat per sempre més. Que vols dir que et vas quedar emplaçat? Això mateix. Mare de Déu. Què vas fer? Què vaig fer? De primer, il·lusionar-me com una estúpida. Vaig pensar que ell també estaria content. Vaig pensar que ens casaríem i que seríem feliços, sempre més junts. Ell i jo, i el fruit del nostre amor. Però només era el fruit del meu amor. Quan ho va saber, es va posar fet una fera. Em va dir que tot era un truc per retenir-lo, que ho havia fet expressament per lligar-lo i que no em volia saber res de noies benetes que no saben anar per la vida. Pobret. Aquell no era el meu Marc. Jo no volia un home com aquell. De cop, encara que m'ha saltat, em va caure la vena dels ulls. No ho vaig entendre. I què vas fer? Plorar. Plorar tant que vaig treure totes les llàgrimes que tenia aquí dintre.
I no he tornat a plorar mai més a la vida. Pare, no. Sí que he vull, però no vull. Després, la meva cosina em va acompanyar a dir-ho als pares. Va ser un moment molt dur aquest. El meu pare volia matar-lo i a mi em va dir de tot. La mare va intentar posar-hi pau i va dir que un xicot com aquell no convenia ni com a marit ni com a pare. Fou una època estranya. La recordo com dins d'una boira. Vaig anar al metge. Després em van portar a una casa de repòs. Vaig tenir la criatura i se la van emportar en adopció. Vas donar el teu fill en adopció? Maria. Però com vas poder? Maria, sisplau. Però és que era el seu fill. Prou. No era conscient del que feia. Després del part vaig caure en una profunda depressió. Quan em vaig recuperar, ja estava tot fet. I a mi només em calia seguir vivint. I en Marc? El vaig perdre, com tantes altres coses de la vida. I la criatura? Durant un temps no vaig voler preguntar ni saber res. Però al cap d'uns anys vaig sentir curiositat i li vaig preguntar a la mare. La mare s'escrivia amb el matrimoni que l'havia adoptat. Em va ensenyar unes cartes, unes fotos. La nena es deia Mercè. I era tan maca. Vas anar a veure-la? No em vaig atrevir. I així el ram de qui és? Del Marc? No. No, ella és. Mare, et vull conèixer, telefonaré. Mercè, la teva filla. La teva filla? I jo no la vull veure. Com em puc posar davant d'ella i dir-li que jo sóc la dona que la va donar? Escolta, Marta, si l'he de buscar és per alguna cosa. Pensa-t'ho bé abans de prendre qualsevol decisió. Clar, que no tens ganes de saber com és. No sé si tinc gana. Més aviat tinc por. Com es deu pensar que sóc? Què espera trobar de mi? Què deu voler? No sé què dir-te, Marta. Volia ajudar-te, però no sé com. Vols un altre got de conyac? No. Doncs jo sí. Aquesta història m'ha traspassat. Si això només passa en els serials de la tele. Maria. Ai, gràcies. Bueno, saps que no tens cap obligació de veure-la, oi? Sí. Doncs pensa-t'ho bé abans de fer qualsevol cosa. Sí, ja no tinc edat d'esgarrar-lo. Ja saps que pel que decideixis pots comptar amb nosaltres. Gràcies, però em sembla que ho hauré de fer jo sola. Molt pensadillo. I crec que m'anirà més bé anar al fill. Sabeu què us dic? Que per esbargir una mica la boira ens aniria bé sortir i donar un tomb. Home, no crec que sigui bona idea. Però no, si estem aquí... Perquè podria tornar a trucar a la dona que ha trucat abans preguntant per la Marta. Quina dona? No ho sé, és que no ha volgut dir qui era. Ella? Segur que era ella? Calma, no t'acabalem. La teva filla? I si torna a trucar, què faig jo? Mira, Maria, abans o després hauré de parlar amb ella. Doncs quan més aviat millor. Molt bé, valenta. Però, i si m'he perdit el nom del pot? Tu sempre tan oportuna. Té raó, pot passar. Però estic disposada a enfrontar la situació. Ella! Calma, és aquí! Què fem nosaltres? Què fem? Ja obro jo. Segur? Sí, tranquil·la. No sé, posa una mica d'aquí. Maria, aquí hi ha un senyor que demana per tu. Martí? Bona tarda. Hola, Maria. Què hi fas tu aquí? He vingut a parlar amb tu. A parlar amb mi? Nosaltres ens n'anirem, eh? Sí. No voldria pas molestar. No, quedeu-vos, sisplau. Sí, quedeu-vos. Si ella ho vol així, si no us fa res. Sí, no em deixeu sola. Ja. Digue'm què vols. Has vingut perquè torni. T'has adonat que no sos pas tan bleda? Digue'm, No, Maria. què vols? Tranquil·litza't, jo mai he dit que fossis una atleta.
No. Però què? Però te n'has sortit prou bé pensar que jo vaig marxar. Marxar? Sí, va marxar. Un bon dia va fer les maletes i va marxar. Però jo sabia que se'n penediria i que tornaria a buscar-me. Oi que sé si el que vols, oi que vols que tornem a casa. No és això, Maria. No és això. No? Jo he vingut a parlar amb tu perquè crec que és hora d'agafar papers. Quins papers? Vull dir, de tramitar el divorci. El divorci? Ho he sentit bé? Sí, Maria. El nostre divorci. I tu saps que jo mai et faria mal. Però les coses són així. I si un s'equivoca, el millor és arreglar-ho el més aviat possible per no dir malament el resta de la vida. Equivocar-se. Qui es va equivocar? Tu em vas enganyar. Mira, no mires així, Em vas dir que m'ho solucionaries tot. I jo m'ho vaig creure. Que beneit. Perdona, potser en aquell moment no em vaig explicar prou bé. Potser no sabia ben bé el que em deia. Com podia jo arribar a imaginar que mai m'adoraries, que mai et faries gran? Fer-me gran? Sí, fer-te gran. Quants anys ha de tenir una persona per prendre tota sola les seves decisions? No es pot viure anys i anys amb algú com si fossis el seu pare. Tu el meu pare? Però saps què estàs dient? Maria, jo... és que... no t'entenc. A vegades penso que no ens entenem i sempre estem liats. Ens discutim per tot. Mira que no estic acostumada amb ningú, saps què? Tu dius que no t'agrada que accepti les teves decisions, oi que sí? Doncs molt bé. Tu dius divorci, jo dic no. Venjança. Digue'm com vulguis. Però què hi guanyes amb aquesta actitud? Tot el que tu hi pens. Mira, no saps com em vaig sentir quan vas marxar amb aquella... Calla, calla. No consentiré pas que ni insultis. Esclar, ara ets el seu protector, oi que sí? Durant quant de temps? Maria, jo havia vingut a parlar amb tu com totes persones adultes. Però no ho vols. No és possible. T'enviaré l'advocat i ho farem d'una altra manera. Molt bé. Doncs envia l'advocat. I què farem el meu? I ja buscaré treure el millor profit de tot això. I digues a la teva amiga que s'haurà d'esperar per ser la teva senyora. Maria, no et conec. No et conec i em fas pena. Mira, vés-te'n de casa meva. La meva vida ha fracassat per culpa teva. Sí, serà millor que me'n vagi. M'acompanyo. Perdoneu les molèsties. I, Maria, podràs pensar-t'ho. No hi ha res a pensar. Espero que tot et vagi malament. Espero que et moris. Que et mori. I ella també. Perdona. Vols que n'has fet un gra massa, noia? No podia més. Vols una tila? No. Jo li vaig dir. Fes-li companyia. Plora, Maria, plora. Plora i treu tot el que tinguis a dintre, que després ja tindràs temps per pensar i replantejar-te les coses. Tot aquest temps he tingut por que es descobrís la veritat. Por de que la gent em vegi pel carrer i digui: mireu, el seu marit la va deixar. I qui vols que digui això, dona? Tothom. Els amics, la família, les veïnes. Si per això vaig marxar de casa, si per això us vaig enganyar. Que em podreu perdonar? Esclar que sí, dona. La tila. Amb aquesta casa l'haurem de comprar ben gros tal com van les coses. Gràcies, mare. Està al punt. Segur? I tant. Quanta paciència que heu tingut amb mi. Però ara tot serà diferent, ja ho veureu. No coneixereu aquesta nova Maria. Ei, no ens esperis. Què penses fer ara? Tots ja heu sentit el que deia el Martí, oi? La Maria que tanta gràcia li feia fa un temps ja no li agrada. Hauré de fer-me gran. Vols dir que a partir de demà cada dia prendràs colacao per fer-te gran? No facis bromes, Que ho dic molt seriosament. Que és de veritat que no coneixereu aquesta nova Maria, Doncs mira, molt bé. Per començar, trucaràs a la feina i diràs que estàs malalta.
2 dies de festa per pensar i replantejar-te les coses t'aniran bé. Ho faré, bona idea. I tant que ho faré. I fins i tot aprofitaré per trucar alguns que es pensen que estic morta. Ara veuran que sóc ben viva. Molt bé, ànim i no t'amarguis més. I saps què et dic? Que estaria bé donar-los el divorci a bon grat i oblidar-te del passat. Això no m'ho demano. Allò, Que no! No, això no ho puc fer! Em vaig a la meva habitació, necessito estar una estona sola. Sola? S'ho ha fet molt malament, no et sembla? Primer, la meva història, i ara la de la Maria. Ben bé que tu ets l'única normal en aquesta casa. Bueno, tothom té la seva història, encara que una sigui diferent de l'altra. Però ningú se n'escapa. Saps què podríem fer? Què? Organitzar una festa. Una festa? Sí. I convidaríem a l'exmarit de la Maria. A la meva filla. I amb aquest ligue que tens, amb tant de secret. Què ho digui? Tu a mi no m'enganyes. Aquesta malaltia té uns símptomes molt clars. Doncs si no t'explica... Mira. Vas tot sovint a la perruqueria, et poses la millor roba que tens i et brillen els ulls. Que ambiciós o què? Que és guapo. El teu ligue. No te'l robarem pas. Em tranquil·litza saber-ho. Que em tens una foto. D'aquí? Del teu ligue. Que la vols en color o blanc i negre? Vols guardar-te un secret, Mira, sí, m'agrada fer-me-la interessant. Bé, és igual. Abans o després descobriré qui és. Que em posaràs més tranquil o què? No cal, només m'haig d'esperar. Que és el Miquel! Fred. El Marcel! Fred. És en va que t'hi escadassis, perquè no ho endevinaràs mai. M'acabes de donar una pista. És algú que no conec. De la feina! Va, dona, vinga, no ho diré a ningú. No ho diràs a ningú? Ho juro. Tu saps quan saps? Doncs jo també. Va, dona. Ai, no t'enfadis, dona. Quan decideixi a dir-ho, seràs la primera a saber-ho. Sí, però quan? Quan sigui el moment, sense presses. Ets sàdica, t'agrada fer-me patir. I tu ets masoca, t'encanta patir. Sí? La Maria? No hi és, ha sortit fa un moment. La Marga, vol que la telefoni quan torni? Que no té el seu telèfon, no és un problema, jo puc prendre nota. D'acord. Bé, no li direm per res, d'acord? Qui era? Una tal Marga. Volia parlar amb la Maria, però quan li he dit que no hi era, ha dit que no em diguem que ha trucat, que ja tornarà a trucar un altre dia. No la conec, aquesta Marga, i tu? Jo tampoc. Ai, no, un altre embolic no, I no podríem resistir, Una mica de dies com avui... Només pot haver una a la vida, Ja, Ha estat una bona sorpresa de la Maria. És clar que jo tampoc puc parlar d'ara. Bé, tothom és una capsa de sorpresa, Un día cualquiera no sabes qué hora es. Te acuestas a mi lado sin saber por qué. Las calles mojadas te han visto crecer. Y que en tu corazón estás llorando otra vez. Samantha es la chica de ayer, jugando con las flores de mi jardín. Demasiado tarde para comprender. Chica, vete a tu casa y no podemos jugar. La luz de la mañana entra en tu habitación. Tus cabellos dorados parecen el sol. Y luego por la noche al frente a escuchar
cualquiera, no sabes qué hora es. Te acuestas a mi lado sin saber por qué. Las calles mojadas te han visto crecer. Y tú en tu corazón estás llorando otra vez. Pasamos la ventana de esta chica de ayer, jugando con las flores de mi jardín. Demasiado tarde para comprender. Chica, vete a tu casa y no podemos jugar. Chica, vete a tu casa y no podemos jugar. Chica, vete a tu casa y no podemos jugar. Es pot saber què has fet amb el quadre de la tieta? Tranquila, tranquila, que no le dan cap pas, ¿eh? Mira. Aquí el tens. No veus que això és molt avorrit? Mira, pila i disfruta d'això. Aquest. Aquest és l'original del Ken Harrick. El vaig comprar ahir a les sales d'estudi. Resulta que ha vingut a Barcelona a fer un mural al barri xino amb unes jeringues i coses d'aquestes. És sobre la sida, saps? És que em penso que el pobret també la té. La sida? Sí, sí. Ai, Maria, amb quina gent que et fas últimament, eh? Bé, com va anar ahir? Ahir, et refresques a l'entrevista amb l'advocat? Sí. Força positiva. És dels que t'ajuden a sortir-te bé de les separacions. I té molta traça, saps? I ara què? Doncs ara només cal esperar. La setmana que ve reuneixen els dos advocats i com que Martí té moltes ganes d'aconseguir el divorci, segurament traurem un bon pacífic. Filla, t'has tornat tan, no sé, com insensible. No, igual així tinc més èxit. No va sentir el Martí l'altre dia? La Maria que tanta gana se li feia fa uns anys ja no li agradava, no? Doncs ara li demostraré que puc viure sense la seva protecció. Vigila, no et facis mal. Qui ha de vigilar és ell? Si no em quedaré fins i tot amb els seus calçotets. I què em faràs? Cremar-los. Envia dins! No estaria malament. Ja ho estic perdent. La Maria vol cremar els calçotets del Martí amb Vilarín. Digue'm una cosa, no centrats, que no m'ho penso perdre. Tranquil·la, que la representació serà de Frank. Ai, canviem de tema. Dissabte m'agradaria fer un sopar en casa, que m'agradaria presentar-vos a algú. M'agrada. Algú especial? Sí, molt especial. Finalment has caigut al parany, eh? Mira, i no em saps dins de greu, ja t'ho dic. Ja te'n sabrà, ja. Maria, no tothom li ha d'anar malament. Ho dius per experiència? T'has tornat cruel, eh? Fes-t'ho mirar perquè això no és bo. Ai, ho sento, no ho volia dir. Però ho has dit. Ja no penso passar tot el dia demanant perdó. Mira, si és així com que heu de portar el dissabte, millor que no faci sopar, eh? No, no. Juro que em faré la muna tot dissabte. Tremolo pensant en diumenge. Jo també. Però sí que li dic, que vingui. I tant, que vingui. Ja veuràs quin sopar tan bo que prepararem. Molt bé, me'n vaig. Ai, espera, vaig amb tu al banc. Apa. Adéu, Marta. Adéu, guapa. Què coi s'han deixat ara aquestes? Ja va. No, no hi és. La Mariana és al banc. No trigarà gaire. Llàstima. Ja no portava el casset per acabar la història. La història? Quina història? És pel llibre que vull escriure, saps? Ah, un llibre? Però quina història? Alice sempre es pot canviar el nom.
Ja, però és que jo no vull que aquesta història surti en cap llibre. Perdona, però no veig tan important a tu. Ah, no? No, si la Maria m'ho va explicar. La Maria és benet. Quan torni, ens en dirà. I té tot el dret. Tot el dret? I jo què? Tu, francament, no sé per què t'has de posar d'aquesta manera. Míriam, la intimitat de les persones és sagrada. I jo no consentiré que el meu nom i el de la meva filla serveixin d'entreteniment a les persones avorrides que llegeixen els teus llibres. Què dius? Ja està tot dit. No i no. Tu tens una filla? Però quina filla? Esclar, la de la història, però no t'ho he explicat la Maria. Jo parlava de la separació de la Maria i del seu home i tu... No entens. Res, deixa'm-ho córrer. Tu tens una història interessant i no la vull perdre. No tinc cap història. Mira, tia, de què parlava? Et prometo que segueixis per aquest camí. Ah, dona! Si no és bona amiga, ja saps que soc escriptora i si no trobo temes interessants per la meva novel·la, l'escriptora s'haurà acabat. Doncs saps què et dic? Que busqui 3 coses més avall. Va, Marta, mira, canviar els noms, les dates, els llocs... Però explica-m'ho, sigues bona amiga. Mai de la vida! Molt bé, me'n vaig. Però que quedi clar que faré tot el que podré per saber què passa. I després no podràs evitar que no escrigui, no? I tu? Tu no podràs evitar que jo t'arrenqui els ulls. Ja ho veurem, ja. Que estúpida que he estat. Com he ficat la pota fins al capdamunt. Com torni a ser la Mireia i clavo 2 castanyes per tafanera? Hola, no hi és la Maria? Hola, no hi és. Doncs que li faré, que l'esperi. No, endavant, passi. Gràcies. Passi. Segui. Només ha anat al bany, no trigarà gaire. Doncs si no li fa res l'esperaré. Sí, cap problema. Què vol prendre alguna cosa? No, gràcies, no es molesti. Oh, no és cap molèstia. Si vostè és amiga de la Maria... Amiga, no és ben bé exacte. Bé, coneguda. De fet, ella encara no em coneix. Ah? A mi, qui em coneix, és el seu exmarit. És que jo sóc la futura esposa del seu exmarit. Collons! Doncs perdona que t'ho digui, però la teva visita a la Maria no li agradarà gens. Oh, ja m'ho penso. Però és que el Martí ho està passant tan malament, pobret. Ell t'ho ha dit? No, ell no en sap res de la meva visita. He sigut jo que he pensat que si parlem totes dues potser li podré fer entendre. Aquí, a la Maria! Oh, tindràs sort si no et trenca una cama. Home, si li explico que me l'estimo de veritat i que mai he intentat fer-li la guitza, ella ho ha d'entendre segur. Mira, que no t'escolti, perquè si no, avui en tindrem una de sonada. Encara haurem d'anar a buscar la vella aquí al costat perquè escrigui la seva història. Doncs no en dic perquè la seva amiga no pot ser més comprensiva. Mira, potser ja la tenim aquí. Que tinguis sort, maca. Què coi vols tu ara? Que m'he deixat la llibreta! Bona tarda, Qui és aquesta? Qui és la teva filla? Què vols, que et trenqui la cara? Però quants anys et penses que tinc jo? Vaig que ara tinc una filla d'aquesta edat. Mira, escolta bé. És la futura esposa de l'exmarit de la Maria. Hòstia... La puc fer unes preguntes més? Digue'm, quant temps fa que estàs embolicada amb el marit de la Maria? Però què dius? Jo hi festejo amb el Martí i no és el marit de ningú, és l'exmarit. Perdona, potser no he estat prou dedicada a preguntar. Vull dir, quant temps fa que hi estàs compromesa? 6 mesos. 6 mesos. I que folleu? No. Vull dir, mantenir relacions, Tu quin has pensat que ets? En quin dret et creus de fer-me totes aquestes preguntes? És que és escriptora i busca temes pel seu llibre. Doncs mira, el Martí i jo no som temes per ningú. Nosaltres ens estimem. I si la teva amiga ens vol fer la punyeta, això hauré fet alguna cosa. És que clar, no boli. Arribes a punt. És aquesta? Justament. Nen, que és la teva filla? Una altra? Jo les mato!
escolta-ho bé, la futura senyora del teu ex. Què? Però què fa aquesta roba, Maria? Que no rebo res! Maradona! Però què són tes parlant coses de les adultes? Tu, jo trenco la cabellera i la faig sempre descomptar la No, Maria, parlem! Jo t'escuro la cara! Però que entre ja a posar-nos així, Jo la mort, la mort! I havia de la cosa, tu! Tranquil·litza't, sisplau! Tranquil·litza't, Carmanya! Però, per favor! Prou, Maria! Prou! O et calmes o et vento un parell de pantofades! A mi? Sí, a tu! Vine aquí, seu i parla amb la maga i no facis més criaturades! Criaturades! Però tu sempre has sigut criaturades! Tu, guarda el bloc! Però... O te'n vas ara mateix! Està bé, ja Què vols, maga? A què has vingut? Que se'n vagi de casa meva aquesta pècora! Deixa'm parlar, sisplau, Maria. T'havia Martí, oi que sí? No, he vingut jo per parlar amb tu. I fer-te entendre que amb el teu comportament no recuperaràs en Martí. I que a més ens amargues a tots tres. Home, però m'estàs dient amarga de mi! Clar que no ho entenc. Si ets raonable i acceptes el divorci de seguida, en Martí i jo ens casarem. I tu probablement també trobaràs algú qui poder ser feliç. Jo ja havia trobat aquest algú. Era Martí i tu has vingut a prendre mal! Això no és cert. Quan ens vam conèixer, en Martí i jo, tu i ell ja no estàveu bé. No se'n va anar per mi, se'n va anar i després... Això no és veritat. Sí que ho és. Se'n va anar tot sol per reflexionar. I el destí va fer que les coses anessin d'aquesta manera. Però si no t'hagués trobat, segur que hauria tornat amb mi. T'equivoques. Quan l'amor s'acaba, no hi ha res a fer. Què vols dir? Tu, vull dir que no pots viure sempre amb aquesta ràbia. Que això et farà infeliç i no et deixarà veure la part bona de la vida. Si reconeixes que el Martí i tu vau viure una època feliç, però que ara cal refer la vida separadament, ja veuràs com tot anirà molt millor. Ell t'estima, Maria, però t'estima d'una manera diferent a la d'abans. Ara t'estima com una. No facis que t'ho digui. Prefereixo que m'ho digui i que pateixi. No ho entens. Mira, si l'has estimat de veritat alguna vegada, entendràs ben aviat per què sóc aquí. La seva tranquil·litat és la meva. Si ella és feliç, ja sóc feliç. Perquè l'estimo. L'estimo amb tota la meva ànima. Entens, Maria? L'estimo. L'estimo. Fora! Fora de casa meva, si no vols que t'ho prenguis i et toqui a la cara! Míriam, ja hi ha res per anotar. Que no hi ha res per anotar, si ja és un animat, tu, que maco. Ojalà se t'estigui, coño, en sèrio! Ojalà. Llàstima, també que es presentava. Maria. Jo que pensava que hi havia una mica de sang i tot, perquè això sempre era molt gosset, Calla. Per sort, no ha passat res més greu. Aquesta tal Marga deu ser guapa, però llesta. A qui se li acudeix venir a parlar aquí? I aquesta? Una figa tova. I tu, un doctor rapinyaire com tots els periodistes. Sí? Aquí sí que t'hi dic, Sara. I ara, t'hauré de lligar-me tu ara. Fora d'aquesta casa! Fora! Espera, no em peguis! Gràcies! Resta, Maria, resta. Resta tranquil·la. Estàs més tranquil·la? Una mica sí, però és que... És com donar-se que has fracassat. I això no agrada a ningú. No parlis de fracàs. És un capítol que s'ha tancat de la teva vida, però queden molts més. Ja, però és que em fa una mica de por. Tota sola. Sí, mira, com moltes de nosaltres. No és fàcil, però tampoc ho és per ells. Ja, però és que jo sempre m'havia refiat de Martí. I ara veuràs que no calia. Bé, haurem de començar a pensar amb el sopar de la Montserrat. A mi ja li fa molta il·lusió. Sí, estarem a sopar. Un bon menú, a les postres, un bon brindis per la parella. La Montserrat en parella. Qui ho havia de dir? Sí, mira, unes la troben i d'altres la perden. Comencis. Ai, ni començo ni acabo. Bona nit. Hola. Estic cansadíssima, no puc més.
jefe no parava de pasco. Nosaltres què us passa? T'has perdut el capítol de la novel·la. La que escriurà la vida d'aquí al costat, Cartas en el cajón y ninguna es de amor. Nunca un príncipe azul por tu vida pasó. Ves las horas marchar frente al televisor. El teléfono está dormido en algún rincón. Ese disco que da vueltas sin descansar. Y esa música que no podrás olvidar. No podrás olvidar. Háblame de tu oscura habitación, de tus noches sin dormir, de tu calor. Llámame y a tu lado yo estaré. No me preguntes quién soy, pues no lo sé. Sabes que algo va mal y no quieres hablar. Te conformas con ver el mundo tras el cristal. Ese disco que da vueltas sin descansar. Y esa música que no podrás olvidar. No podrás olvidar. Háblame de tu oscura habitación, de tus noches sin dormir, de tu calor. Llámame y a tu lado yo estaré. No me preguntes quién soy, pues no lo sé. Cartas. Maria, què fas? Quantes vegades t'haig de dir que el ganivet va a la dreta i la forquilla a l'esquerra? Això què ho diu? Això ho diuen les bones maneres. Les bones maneres. Les bones maneres de qui? Mira, si jo les vull posar dins de foc, què? Això serà el seu temps. Què m'estàs dient, vella? No, jo no he dit això. No he dit res de tot això. Avui no hi havia pita guapa. Tens raó, és que precisament avui... Perdona, va. Per cert, ja deus haver posat les dues ampolles de cava a la nevera, oi? No. Que no! Que no, Maria! Per una cosa que et demano! Si ja sabia que no podia confiar en tu! N'he posat 3! I deixa ja de tractar-me d'aquesta manera. No sóc la Maria que va arribar a aquesta casa. Aquella pobra dona dèbil i ploranera. M'he refet, he hagut d'espavilar-me, entens? O sigui, no tractes més així. Tens raó. És que voldria quedar bé amb la Montserrat i amb la seva parella. Jo també. Ells! I per què no obren? La Montserrat té clau. No sé, igual se l'han deixat aquí, jo què sé. Ves a obrir, que jo estic molt nerviosa. Obre tu. Obre tu, sisplau. Que no, jo em quedo aquí posant el ganivet a l'esquerra i la forquilla a la dreta. Val, obro jo, però tu serviràs el sopar. No soc cara més a més, Maria, tens visita. Però he deixat la porta oberta per si no vols parlar amb ell, que surti públic. No passa res. Hola, Martí. Bona tarda, Maria. Bona tarda. Passa seu. Gràcies. Vols prendre alguna cosa? No. Gràcies. No tu diràs. Jo he vingut a parlar amb tu perquè no podem continuar així. És una lluita. Els advocats m'estan sagnant i jo no puc més, Maria. No puc més. Tu no volies divorci? Doncs té divorci. No, jo no volia això. Jo me'n vaig a la cuina i miraré com puja la pasta de fura. Que sembles la dona que em vaig casar. No entenc encara per què em vols fer mal. No entenc. Ho sento. A mi també m'agradaria que les coses fossin d'una altra manera. De fet, jo ja soc d'una altra manera. És cert que ja no soc la dona amb qui et vas casar. Bé, sí soc la dona amb qui et vas casar, però he canviat. Ho he notat. Tant. I
diferent. Oi que sí? Ho sap de diferent. Si et veu més atractiva, més dona, més... Martí! Això li has posat tot sol. Tu queda't aquí vigilant el cotxe, que si pugem tots els cotxes l'espantem. Sí, ja ho veig a l'espantada que està. Marga, mira, això no és el que sembla. Ah, no, doncs què? Mira, nena, no t'esveris, Que no m'has veient roba nòvio? Mira, jo no robo, eh? Tu tens que estàs a casa meva, perquè tu no estàs una parla. Hòstia, vas a buscar casa de tu. Prou, Marga! I tu, on calmes o et vento un parell de cartofades? A mi? Sí, a tu! Sempre que m'ho revenjo. Sisplau, calmeu-vos les dues. Tot és culpa meva. Sí! Calmeu-vos. Intenteu buscar una solució d'adults. Parleu com a persones. Mira, aneu a l'habitació, perquè com vingui el grup que viu aquí al davant, encara sortiran tots somriant. Sisplau, arregleu-lo. Maria, Què? què vens? No. Maria! Què? On són tots aquells? En marxa. Que han anat a buscar un ring, una piscina de fang... Tu? Tu no tens entranyes. Una història carregada de morbo. Negociar amb el dolor de les persones. Això és el que busques. Quina pena que em fas. Ai, està bé, ja marxo ja. Però que consti, que jo aquí tenia una bona història. Quin dia, mare meva. Però bé, el sopar s'ha de fer igualment. Ai, aquests ja han arribat i els altres encara a l'habitació. Bé, mentre no tinguin clar, ja va! Hola, mare. Què vols passar amb aquest cas a la teva vella? Sí? Joder, pues la teva vella té un pis de botes, tia. Però sí que se li va afectar a la iaia, no? Ah, no es mengi tant el tarro, iaia, joder. Ma xaval, com estaries? De cop t'apareix una filla amb 20 anys i quina cara li fots? Tio, és impossible. Però com impossible? Home, que jo fa 20 anys no... Que no m'he sentit ni un nen. Pues avui ja tenia la tacamada, xaval. Fota't, idiota, que jo vaig estudiar en Colapi, eh? Colapi, d'aquí la jeta pijo que tens, capullo. Sí, capullo, capullo. A tu, capullo, què fas? Va. Prou! Passa cap allà! I tu aquí, quiet! Bé, Preta el botó, xaval. Mare, vols que marxem? no, és igual. Que voleu fer alguna cosa? Home, una birreta m'aniria molt bé, eh? Millor no li trones, ja va partint, xaval. Millor. Què? Una cervesa. Parleu que se s'entengui, animals. Senyora, si no li fa res, agafa una miqueta de patata. Mare, vols que marxem? No. És que estic una mica... Sorpresa, ja m'ho imagino.
És que jo no m'esperava... Que fos una pucada. No és això. Bé, no només és això. És que, de cop i volta, una filla tan gran i... Mare, però és només roba i un tall de cabell. D'acord? Però mira, jo ja em faig gran, I els temps canvien de pressa, m'hauràs de donar temps. Està bé, però mira, nosaltres diem que no hi ha futur. No futur! El que tinguis que ho has de fer ara, perquè ara és el teu moment. No pots estar tota la teva vida esperant el temps. Ah, merci. Maria. Mira, Maria, la Mercè, la meva filla. I aquests són... El Manu i el Moni, uns amics meus. El Manu i aquest que em sembla que és estranger. I ells, Mercè, ells són la Maria i el Martí i la Marta, que és el novio del Martí. A veure, Marta, a veure com t'ho explico. Que potser la parella no és l'única manera de viure la vida. Què ho entens? No. Que sí, vaja, que hi ha d'altres maneres. Què m'esteu dient? Que ara tots tres... Que jo les deixo amb les dues. I provaré de fer les felices. Per què no? Si em punxen ara mateix, no em treu ni una gota de sang. Vaig a obrir! Ja som aquí! Soc la Mercè, la filla de la Marta. Hola. Estàs aquí? Com has quedat sola? No, si és de fora que s'espera. I la persona especial? És de fora, però... És que igual no la vaig ni a buscar. Aviam, sisplau, feu-me quedar bé, Sí. Passa. La Mònica. Mònica? Jo mateixa. No entenc res! No m'estranya. Veureu, us ho explico. La Mònica és... La dona dels següents. La seva filla! No, ni filla, ni mare, ni tingués. La Mònica és... la meva parella. Què? Que ella faig que era una sorpresa. Què m'esteu dient? Que ella i tu? Vull dir, que tu i ella? Jo ja li vaig dir que us havia d'avisar abans de fer-me venir. La vols de sorpresa, normal. Sorpresa. No, i ara? Pues la mía nos obliga a escribir una novela titulada Las meves veïnes. Mira, Montserrat, si això és una broma, ja està bé, Ai, mira, sembla que si fos un xicot no estaríeu tan esperades. Home, has de comprendre que precisament normal no és. L'amor mai és normal. I aquesta casa tampoc, però hi ha coses i coses. Sí, mira, ja ha parlat la que més ha de callar. Si voleu, me'n vaig. No, ni parlar-ne. No, mira, seguim tots a taula i ja ens anirem coneixent. Jo l'altre dia, mirant el que seria per mi haver de conviure amb una... Lesbiana. Ai, no ho diguis, que queda tan brut. Vulgar. Mira, saps què passa? Que jo no havia vist mai cap. I ara de cop, tu vas a l'una. Mai no és fàcil per nosaltres. Sí? Mira, com ara aquests tres que diuen que s'estimes. Tu ja m'entens que tots tres... Com us ho fareu clar? No expliqueu res, que hi ha jovent i es poden fer-hi sensibilitats. Què diu, senyora? Si nosaltres tres ho fem com gossos. No te'n faria tan cagar. Nena, quin vocabulari és aquest? Ui, està bé. Tenim copes, tenim cava, doncs vinga, tots a taula, va. Sí. Celebrem-lo. Per què? Mira, per què podríem brindar? Sí! Que és molt maco. Ai, mare meva. La porta és oberta! Quanta gent no voldria
Mira-te-les. Estan al seu món i semblen felices. Cadascuna d'elles amb la seva vida. Cadascuna d'elles amb la seva història, les seves mogudes i els seus secrets. Però atenció, que això només són moments. Que ho sentiu? Només són moments, això. Només són moments d'una novel·la. La novel·la de les dones. Salut! Salut! Què? M'estic perdent alguna cosa? Sí, noia. Si has vingut a tafanejar, el que estàs perdent és el temps. Toni, què? Us ha agradat? Com ha passat bé? Estupendo, estupendo. Bueno, ha sigut entretingut. Bueno, fins la pròxima. Ja us ho farem saber. Vale. Adéu-siau, bona nit. Vinga, adéu-siau. Adéu.